I ara què? Aquesta simple pregunta és la que dona context i títol a l'obra de teatre del grup teatral Teatre en l'Educació. La mort d'un company de classe va trencar la seva amistat, però una promesa els va fer tornar a trobar-se en el mateix punt 12 anys després d'aquella nit de Sant Joan. Ara pares, ara joves, ara amb 30 anys i al final amb 17. Amb molts personatges i suficients actors per interpretar-los, van aconseguir fer riure el públic amb les seves discussions familiars i amb els bons malentesos entre amics. ¡Andresito! Cariño, me traes 8 suspensos, me robas el coche. ¿Te parece bonito? Es que no aproveches las oportunidades que te damos. ¡Y has perdido un año! Yo juro.